La redacció del projecte, teníem un avantprojecte i ara se redactarà el projecte i de la mà, a la mateixa vegada, anirà la direcció d'obra, que era treure-ho conjuntament, era una proposta dels tècnics del Ajuntament que creien que era molt interessant per tal d'evitar problemes en un futur. Són en total 322.609 euros més IVA, que són 67.749 d'IVA, distribuïts entre l'exercici 2019, que és el gros, 235.000 euros, el 2020, 118.000 euros, en aquest cas ja és direcció, i 2021, 36.350. Com he dit, és un projecte que evidentment és de lo més gros, per no dir el projecte més gros, la construcció de Vicent Marsà d'esta legislatura, i ens fa molta il·lusió, com a mínim, abans de que s'acabi la legislatura, deixar-lo completament encarrilat i en totes les coses doncs, molt tancades.